Divendres passat estàvem parlant de dades, avui parlem de recursos. La idea és anar obrint tot el coneixement i, com ja veureu al final de la meva presentació, que justament el que aposto és per aquesta estratègia global. Suposo que m'hauré d'anar ja per anar movent les... Jo m'he anat apuntant aquí, m'ha anat bé que em féssiu aquesta navegada pel web, perquè m'he anat apuntant, ara jo aniré revisant tot el tema de les llicències, a veure com les teniu. Jo, per exemple, suggerir-vos, i així per començar, que actualitzeu la versió. He vist moltes 2.5, si poseu la 3.0 millor. I després tot el tema de les revistes, doncs també és molt interessant que si genereu revistes, com aquesta que comentàveu de la revista catalana de dret públic o de llengua i dret, doncs que estiguin totes obertes. I obertes, i ja després anirem amb això, com més obertes millor. O sigui, ja en el que comentava la directora, amb la proposta aquesta de la Unió Europea, de la Comissió Europea pel proper programa marc de recerca, el que li diuen ara l'Horitzó 2020, el que proposen, i també ho han proposat a Gran Bretanya, és que ja no anem només a demanar que les coses siguin públiques, sinó que siguin obertes. I aquí el que s'està demanant és que totes les revistes apostin per models d'obertura globals. Ara parlarem a veure què és això d'obert, però d'alguna manera que totes portin les llicències més obertes possibles i que, per tant, anem per aquest camí. Una cosa interessant és que, per exemple, tots els consells de recerca de Gran Bretanya, que és bàsicament qui finança la recerca al Regne Unit, doncs han decidit que el 2014 ja es començaran a posar forts en aquest tema i començaran a dir que o es publiquen aquest tipus de sistema o no es finançarà la recerca. Estaria bé, hem parlat també de la llei de la ciència, estaria bé que a nivell català també sorgís alguna cosa d'aquest tipus, de que qui fomenta la recerca, qui paga la recerca, insistís més en aquest tema. Vosaltres, per exemple, comentàveu aquí els treballs de recerca subvencionats, doncs estaria bé que quan l'administració pública subvencioni treballs de recerca, en les clàusules es posi que això ha de ser no només públic, jo crec que ja hem arribat al públic, sinó que a més sigui obert. I llavors anem a discutir què és obert i què no és obert. Ara he de fer així, perquè si no vindrà algú i ho farà, i doncs així ja ho faig. Val. Molt bé, doncs feta la introducció aquesta, bon dia. Jo, la meva idea era fer-vos una introducció sobre tot aquest tema, però a mi el que m'interessa més és que després vosaltres pregunteu tot el que vulgueu i surtin tots els dubtes per veure com fem això, o si es fa bé o es fa malament, o discutim què és obert i no és obert, si les llicències aquestes que hem vist per aquí són suficients o hauríem d'anar per models més oberts, etc. Llavors, jo crec que aquí l'important és el tema del compartir. O sigui, hem de tenir molt clar que nosaltres el que volem és compartir amb tothom. A vegades, quan sorgeixen aquests temes, algú diu, bueno, jo és que ja comparteixo amb el... a vegades no, amb el del meu despatx, o ja comparteixo amb la meva comunitat científica, o ja comparteixo amb els que estan aquí a l'escola. No, la idea aquí és de compartir amb tothom. És a dir, la idea és posar en obert uns continguts i que hi accedeixin gent que tu no t'esperes que hi accediria. La gràcia de tot això és veure, com l'altre dia em comentaven un editor d'una revista, com algú al Japó s'interessa per la teva revista que està escrita en català. I clar, deia jo, quan imprimia aquella revista en paper, doncs segur que aquesta persona que estava al Japó no li arribava, perquè la meva difusió que podia fer-ne, el meu circuit de distribució, era impensable que arribés a aquests llocs. Llavors la idea és anar a compartir tot això. Hi ha gent que considera que bé, que si jo ja ho poso a disposició, és a dir, si ho poso a la xarxa, ja en tinc prou. És aquest concepte, potser hem tingut el problema amb les traduccions de l'Open, de saber què és això d'obert, i la gent considera que bé, si ja està a la xarxa, ja està. No fa gaire, en el Parlament, algú comentava que no sabia com la gent es preocupava tant en promoure aquestes coses si tot està a la xarxa. I deies, ja, bueno, tot està a la xarxa, però seguim tenint problemes de reutilització, perquè aquest és el tema. El tema de compartir en obert és permetre una reutilització. No només és suficient posar-ho a la xarxa, sinó que hem de dir a la gent que això ho pots utilitzar. I aquí ve la clau de l'Open. És a dir, a mi m'agradaria que tothom que es posés l'etiqueta d'obert,
que ara algú feia la broma l'altre dia, que és com l'etiqueta del bio, o de l'eco, o del verd, ara tot ha de ser obert, les dades, les coses d'això, tot el govern, tot ho tindrem obert. Doncs la idea és que l'obert no només ha de ser que hi puguis accedir, sinó que has de permetre un cert grau de reutilització. Després podem discutir el grau. No n'hi ha prou amb oferir un accés. Oferir un accés seria això, deixar llegir. Bé, això és el que jo considero que és públic. És a dir, a mi sempre m'agrada fer aquesta distinció entre l'accés públic i l'accés obert. A dia d'avui, doncs, aquestes polítiques que comentàvem de la llei de la ciència o a nivell europeu, el que estan demanant és això, un accés públic. Que allò que és públic, com a mínim, sigui públic pel ciutadà o, diguéssim, pel que paga la recerca, que en definitiva som tots. Aquí l'aposta que us comentava ara era anar més enllà, anar que això a més sigui obert, estigui disponible per a tothom, però que a més d'estar disponible, estigui disponible per ser reutilitzat. Què passa? Doncs el que passa és que tenim un concepte, i jo també el tenia, perquè de fet, quan jo des del món de la física, doncs, com us podeu imaginar, els temes legals no em preocupaven gaire, doncs tenim aquest concepte que si està a la xarxa i no diu res, ja està. Podem fer el que ens doni la gana. Tenim aquesta idea de, és que no diu que està prohibida la reutilització. Jo l'he trobat, encara hi ha gent que diu, bueno, això és de Google, no. Tu potser has utilitzat Google per trobar-ho, segur que és d'algú altre. Però bé, encara tenim aquest concepte de que, bueno, si ho he trobat a Google, ja està, ja puc fer-ho, ja està obert, ja no hi ha problema. Doncs bé, les males notícies són que si no hi ha un avís legal, significa tots els drets reservats. I aquest és un tema important, és un tema que hem d'anar repetint tantes vegades com sigui possible, per si d'alguna manera nosaltres volem reutilitzar continguts d'altres persones, però també si nosaltres volem difondre. És a dir, si nosaltres volem difondre, compartir amb obert amb la gent, doncs ens hem de pensar com ho diem. Perquè si no diem res, pensem, bueno, jo ja he posat a la xarxa. Jo, per exemple, fa molts anys em coneixien com el noi del diccionari. Per què em coneixien com el noi del diccionari? Doncs perquè quan estudiava el meu doctorat, quan estàs allà fent el doctorat fas una mica de tot, doncs el que havíem fet era un corrector de català per un programet que es deia, que encara es diu Ispel, que era una cosa que feia servir el LaTeX, el Linux, aquestes coses rares que fem, però bueno, que és programari lliure també. Doncs bé, això faltava un diccionari o un corrector de català. Doncs bé, aquest corrector de català el vaig posar a la xarxa i no vaig dir res. Jo el vaig deixar allà i vaig pensar, ja l'agafarà algú. Fins que un dia els de Softcatalà em van trucar a la porta i van dir, escolta, Ignasi, que és que has de dir què és això. Dic, doncs posa el que vulguis. I al final vam posar que era de domini públic o no sé què. Suposo que si encara busquem per allà el rebost on hi ha la informació de la gent de Softcatalà, doncs trobareu això i posa alguna cosa com domini públic. Clar, aquest és el problema. Si nosaltres pensem que posant-ho a la xarxa ja en tenim prou, el que fem és perjudicar aquesta reutilització perquè la gent que més o menys pot estar assabentada dels temes legals et dirà no, això no diu res, compte, no ho agafis. Per tant, és important dir-ho. És important que nosaltres utilitzem alguna eina, encara que sigui una frase. Pot funcionar amb una frase. Hi ha el col·lectiu italià aquests que es diuen Booming, que van escriure un llibre amb un altre nom, que era Luther Blissett, que portaven el llibre es deia Cuy, que van editar Mondadori i altres editorials europees. Doncs era un llibre en paper, tu obries la pàgina i en lloc de trobar, doncs aquí per exemple que hi ha un llibre d'algú que se l'ha deixat per aquí, posa aquí, quedan prohibidos dentro de los límites establecidos por la ley y bajo los procedimientos legalmente previstos, etc, d'una parrafada, doncs aquests del Booming el que deien aquí és, pots copiar aquest llibre, pots distribuir-lo, et donaven amb una frase. Doncs bé, com podem dir-ho nosaltres? Doncs escolliu la que més us agradi. Podeu triar qualsevol llicència, podeu inventar-vos la llicència de l'escola, del departament de no sé què. Clar, aquí el problema pot passar que si cadascú es va fent les seves llicències podem tenir aquí un garbuix, però de fet aquest era l'origen. L'origen de totes aquestes llicències va ser una mica aquest, que anar veient que cadascú anava utilitzant unes llicències, sobretot en el món del programari. Si feu una cerca per la xarxa veureu que de llicències de programari n'hi ha una pila. I de fet les llicències per continguts són una mica una transposició d'aquestes llicències per a programari. L'important de les llicències de programari sobretot és el que es fa amb el codi. I això també és important, perquè per exemple un recurs educatiu pot ser un programa i heu de dir doncs, què es pot fer amb el programa però que també què es pot fer amb el codi.
Ja us dic que des de Creative Commons es recomana que no s'utilitzin les llicències de Creative Commons per programari, perquè en el text legal de les llicències no s'esmenta res del codi, de la font, i per tant segur que trobareu un equivalent en el món del programari a la llicència que vosaltres voldríeu triar del que seria el Creative Commons. Doncs bé, si faig una mica d'història, jo em posaria ara pràcticament a fa 10 anys, i fa 10 anys jo quan estava a la universitat ja havia acabat el tema de la física, encara faig alguna coseta però estic mig jubilat de la física, com dic, doncs el que estava jo era el que era el projecte o el programa d'innovació docent. En el programa d'innovació docent nosaltres el que fèiem era generar materials docents pels professors. Venia un professor, de qualsevol, vam començar amb l'àmbit més de ciències experimentals, però després ho vam anar ampliant a tota la universitat. Venien i deien, bueno, feu-me uns apunts, o feu-me això, o feu-me aquesta pàgina web. Jo havia estat treballant molt en una pàgina web o un curs d'òptica tot amb applets, amb això del Java, i se'ns va ocórrer dir, bueno, volem fer això, volem compartir, i vam fer, aquí no me'n tira enrere això, ara tirar-ho aquí, i vam fer això, vam anar a parar aquest món. Vam dir, bueno, ara què fem? On anem? Quina llicència agafem per un material docent? La GPL que hi ha per aquí, que està molt pensada pel software, una que es deia la de la Universitat d'Illinois, no ho teníem clar. Llavors, això ens va passar, doncs jo si no recordo malament, entre finals del 2002 principis del 2003. Fins que va venir algú que va picar a la porta i ens va dir, escolta, que jo he llegit darrerament en alguna cosa de la premsa que hi ha una cosa que es diu OpenCourseware. Hi ha una gent allà als Estats Units, a prop de Boston, que són a l'MIT, us sona a l'MIT? Sí, ens sona, això, l'Institut Tecnològic de Massachusetts. Doncs bé, aquesta gent ha decidit que tots els seus recursos docents els aniran posant a la xarxa. Que posaran tots els cursos. Bé, doncs vam anar a veure, vam dir, home, aquesta gent són normalment bastant seriosos, els americans amb els temes legals són molt curosos, segur que tindran un avís legal, un copyright, alguna cosa, i ens vam trobar amb això. Una cosa equivalent perquè de fet era una llicència que tenien ells una mica adaptada. Aquesta era la pàgina que tenien, deien, això és del 2003, ens deien tenim uns 500 cursos. Si vosaltres accediu ara a la pàgina de l'OpenCourseware, ocw.mit.edu, veureu que ja no són 500 sinó que en tenen més de 2.000. De fet ells diuen que hi són tots els cursos. De fet, si accediu veureu que no hi són tots els recursos docents. Ells el que fan és una mica posar-vos tastets del que fan en els seus cursos. Hi ha cursos completíssims, per exemple hi ha un curs de física amb vídeos, exàmens, exercicis completíssim, però per exemple en l'àmbit de les ciències socials és molt més complicat, perquè bàsicament el que hi ha són llistats de lectures. No poden reproduir els textos de les lectures perquè en molts casos ells no en tenen els drets. Per tant, l'únic que fan és allò, i també tenen un conveni amb Amazon que si tu compres el llibre aquell a través del clic aquell, doncs el 10% passa cap al projecte de l'OpenCourseware de l'MIT. Bé, doncs, quan ens vam trobar amb això, algú va dir, bueno, potser sí que és això que necessitem, però clar, si és això el que necessitem, cal entendre què significa aquest senyor. Abans, de fet, això posava by, una B i una Y. Què deu dir això? Què significa aquest euro o dòlar o yen tachat? Aquí l'Àngels ja ens ha fet una mica l'explicació de dir, bueno, això deu ser que no puc fer usos comercials. O aquesta fletxa així sembla com un copyright al revés, no? Què deu ser tot aquest símbol? Doncs bé, és quan vam picar la porta de la gent de Creative Commons. O sigui, al febrer del 2003, jo sempre recordo i encara el guardo, un correu a una tal Nero Paria, pensant que era un home i després vaig descobrir que era una dona, això que passa a vegades, amb aquests noms que poden arribar a confondre, doncs vaig dir que nosaltres volíem això. Nosaltres volíem, com a Universitat de Barcelona, participar una mica en aquest moviment, compartir els recursos dels nostres docents amb tothom, amb una sèrie de condicions, i que el model de l'MIT, aquesta llicència, ens interessava. Bé, ells ens van dir que fantàstic, de fet vam crear unes llicències pròpies de la universitat, però que ens havíem d'apuntar en tot aquest projecte. És a dir, ells volien internacionalitzar el projecte i el que volien era
d'alguna manera que nosaltres ens fessin càrrec del projecte de l'estat espanyol. Creative Commons